meva hi pots anar, que és normal. Arreglar la caseta. Aquest cop estava ple de joietes. Els animals se l'ho duen tot. Aquest en compara d'IMP, és igual. Que tens res en el foll. Ei, aquí ton pare vendrà a dinar aquí. Sí, com, si tu saps. Oh, si tu saps. Ai, si tu saps. Si tu saps. Ja. Saps? Joan. Ja. Una mica tot. Tanques la bocina. Agustí, no l'has de tomar, eh? Espera. Ja. Tu no em veig, Joan. Ja filmat una folla. Ara estic filmant encara, vols filmar tot? Oh, folla! Folla! Socorro! Ai, que m'he filmat tot sol. Oh! No ho vull aturar. Mira. Joan, què fas? Mira com filmes la càmera, Agustí, sense mirar, filma, ara fins, sense mirar. I el dimoni? Com per dimoni, vol dir les banyes. Joan, aquí va caure, aquí. Però les banyes del dimoni com? Com? Així, i el Papà Noel t'hi duia la barba. Joan, Joan, com són les banyes, dius, el dimoni? com són les banyes? Així. Joan, tira! Tira! Joan. Vine. Papà! Vinga, vine. Vine, Joan. Ja vinc! Vinga, Joan. Vine. No passa res. Agustí.